Hola, bon dia. Soc Bernardo Garrigós Sirvent del programa de formació de persones adultes de Xixona, on faig classe d'alfabetització i neolectors. Els tres objectes que presente avui volen ser un resum de la història familiar i també de la ciutat de Xixona, i són una bassa de rec, el boixet i un àlbum de fotografies. Xixona és una xicoteta població de la comarca de l'Alacantí, situada als peus de la serralada de la Carrasqueta, en una zona on apenes plou. Per això, l'aprofitament de l'àgua és fonamental. El primer objecte elegit és una bassa de rec. Cal dir que la base econòmica de la ciutat de Xixona fins començaments de la dècada de 1920 va ser l'agricultura. Una agricultura de secà basada en els productes com el blat, l'olivera, la merla i les fruites i verdures que creixien a l'horta. I a això es van dedicar els meus avis. Com a Xixona és una població molt xicoteta, ací encara es coneixem per els malnoms. A mi em diuen Bernardo Garrigós Sirvent. Per part de pare, per part de la família Garrigós, pertany a la nissaga dels Chacó. I per part de mare, a la família Sirvent, pertany a la nissaga de la família de la Hereta. Els dos meus avis eren llauradors profundament arrelats a la terra. El meu avi mater, Francisco Sirvent Verdú, Quico, el de la Hereta, es va dedicar a cultivar fruites i verdures i vendre-les als mercats d'Alacant i Alcoi. Malgrat això, va intentar altres negocis com poguera ser intentar portar un molí. En canvi, el meu avi pater, Francisco Garrigós Morán, Quico Chaco, es va dedicar inicialment a la comercialització d'un producte estrella de Xixona com era el raïm de taula i a portar creies per a plantar els altres llauradors. El segon objecte és un boixet, que és una caldera semiesfèrica amb doble fons o amb un serpentí exterior per a que circule el vapor d'aigua, que té un boix que al mateix temps que va baixant i percutint sobre ella gira 360 graus, que serveix per a homogeneïtzar la massa del terró d'Alacant prèviament triturat i després de coure-lo durant un parell d'hores es transforma en terró de Xixona. Aquest invent va provocar una revolució en la indústria del terró cap a l'any 1905, quan va ser patentat, perquè suposava transformar una activitat manual en mecànica i augmentar de forma exponencial la producció de terró i, per tant, va marcar el començament de la producció industrial d'esta activitat tan xixonenca com la producció de terró. El meu avi, Quico el de l'Hereta, va morir molt jove i va ser la seva vídua, Bienvenida, qui es va fer càrrec del negoci i de la família. Va abandonar totes les aventures empresarials del seu home i es va dedicar al més segur: cultivar fruites i verdures d'extraordinària qualitat que venia al mercat d'Alacant. En canvi, el meu avi, Quico Chacó, al veure que la indústria del terror repuntava després de la Guerra Civil, se li va ocórrer oferir a aquestes empreses terroneres fruita que buscava per tota Espanya
i en un parell de camioners la duia a les fàbriques per a que la convertiren en fruita confitada. De fet, es va convertir en la única empresa que oferia aquest servici a les societats terroneres xixonenques. En aquesta tasca va ser ajudat per mon pare i per els seus germans, per mos tios. Així arribem ja a la tercera generació, els nets. Els nets el que van voler és tindre tot allò que no van tindre els nostres pares i avis, estudis. Per això, la majoria de nosaltres es dediquem a l'ensenyament i a professions liberals, però els negocis de caràcter agrícola van tindre que ser abandonats. El tercer objecte és un àlbum familiar de fotografia de les festes de moros i cristians. La principal festa de Xixona són les festes de moros i cristians que estan documentades ja en 1791. Les festes les porten els xixonencs en el seu ADN i estiguen on estiguen sempre tornen a casa per a vestir-se de festers. De fet, Xixona és l'única població que celebra dos festes de moros i cristians al mateix any. En octubre celebrem les festes dels geladors, que en estiu no poden estar a Xixona, i en el mes d'agost les festes patronals. Totes les famílies de Xixona tenen normalment un àlbum fotogràfic fester. El meu avi, Quico, el de la Hereta, va arribar a ser capità del bàndol moro per la filà Marrocs en 1930. I el meu avi, Quico Chacó, va aconseguir refundar, després de la Guerra Civil, la seva benvolguda filada dels Moros Verds en Xixona i també va participar en les festes d'Alcoi en la filà del Cordó. En la nostra família, quasi tots hem sigut o som festers. També mos pares van ser festers. Jo i la meua dona som festers, els meus fills també ho són i ara també la meua neta. És tradicional a Xixona que totes les famílies, una vegada passen les festes, arrepleguen les fotografies per fer-se un àlbum familiar fester. I això és tot. Espero que vos hagin agradat estos tres objectes que he seleccionat.